avui estem aquí per una qüestió que nosaltres creiem que ja toca sostre, perquè estem reclamant al Departament d'Ensenyament, estem reclamant al Govern de la Generalitat de Catalunya que compleixi estrictament la sentència del Tribunal Superior que condemna el Departament o que li diu al Departament d'Ensenyament que ha de concedir el permís de lactància o la compactació de les hores de, del dret d'alletament del nen d'una manera clara, independentment de la jornada de la mare. El Departament d'Ensenyament l'any passat eh, va fer una reducció unilateral de la jornada dels substituts interins d'educació dels docents dels, dels professorat docent de les escoles públiques de Catalunya eh, entenent que reduint la jornada, un terç un, deixant un 86% de jornada eh, no pagarien les hores no lectives, tot i que el professorat, tots sabem, tota la societat eh, sap, els pares, les mares, les famílies, que s'està fent la feina a, la cl a classe. A partir d'aquí, la treballadora que no ha trigat, que no, que no ha demanat aquesta, eh, aquesta reducció de jornada, quan demana el permís de lactància, tot i que amb altres col·lectius d'ensenyament, de, com és el personal laboral i amb altres col·lectius, independentment de la jornada, se'ls dona aquest permís perquè està eh, regulat, és un dret fonamental el dret del nen, de l'alletament, se'ls diu que no perquè tenen reducció de jornada. Per tant, nosaltres vam fer una treballadora afiliada a la FETUGT de Catalunya, va fer el recurs, hem guanyat aquesta sentència i, a més a més, la sentència és molt clara dient al departament que es tracta d'un dret fonamental que s'ha de complir.